Però la nostra prioritat és la reactivació econòmica, és l'ajuda a les empreses, és el suport als emprenedors, perquè això també vol dir el suport als treballadors i a les famílies més vulnerables, que per desgràcia estan patint el triple que probablement el rest de la població aquesta situació, no? I per tant, a Tarragona, i a Girona, i a Barcelona, i allà on anem, aquesta és la nostra prioritat. És a dir, que cap família quedi enrere, que podem donar el suport social a totes les famílies vulnerables i que siguem capaços de potenciar i activar la nostra economia, ajudar les nostres empreses perquè cap tanqui degut a aquesta crisi d'Ucraïna i que, per tant, puguem enfortir-les, no? Aquest és un objectiu molt important.